webinars que celebrem amb motiu dels nostres 20 anys d'història. Aquest cicle forma part d'una sèrie d'activitats que hem programat per celebrar el nostre aniversari en un format adaptat a les circumstàncies actuals arran de la pandèmia. Perdó. El cicle de xerrades, diàlegs i taules rodones porta per títol Càncer, present i futur i té lloc cada dimecres a les 18 hores de la tarda del mes de març i més endavant en programarem un altre pel mes de novembre. La FESEC és una federació que agrupa 15 entitats que a Catalunya treballen per millorar la qualitat de vida dels pacients amb càncer i els seus cuidadors. La FESEC dona servei a les entitats federades, representa davant de les administracions públiques els pacients. A més, desenvolupa 3 programes propis, que són el programa de foment del voluntariat, el programa de després del càncer i el programa de sensibilització i prevenció enfront de la malaltia. Un dels objectius d'aquest darrer programa és oferir continguts d'interès als pacients de càncer i així contribuir a millorar la seva qualitat de vida i també la dels seus familiars. En aquest sentit, hem escollit els aspectes que hem trobat més rellevants de la vostra malaltia per a aquest cicle de ponències i esperem que sigui del vostre interès. No vull allargar-me més perquè de ben segur estem tots amb moltes ganes de que comenci aquest webinar i que anirà a càrrec de l'Astrid Barquer i la Emma Roca, que són 2 persones, entre altres coses, amants de l'esport. Començaré presentant-vos a l'Astrid Barquer, que és diplomada en Educació Física i llicenciada en Ciències de l'Activitat Física. Entre d'altres, és professora a la Universitat de Vic, a la UOC i a la UIC. I a més, és directora de la formació de la Fundació Ametller i amant de l'esport a la natura. L'altre ponent que tenim la sort de tenir amb nosaltres aquesta tarda és la Emma Roca, doctora en Enginyeria Biomèdica, Bioquímica, bombera professional, emprenedora i esportista d'elit d'esports de distància. Permeteu-me, abans d'acabar, fer uns petits agraïments que em sembla que són escaients. En primer lloc, a l'equip FESEC, especialment a la Clara Rosàs, la Mireia Colomer i a la Sandra Valent, a les ponents, com no, als nostres patrocinadors i a tots els assistents que són els que, en definitiva, amb la seva presència fan que es continuem embolicant amb aquestes coses. Moltes gràcies. Doncs, si us sembla, Astrid, comences tu, no? Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a la FESEC per comptar amb mi per aquesta xerrada. Senyor president, senyor Miralles, moltes gràcies. Directora, Clara Rosàs, moltes gràcies a tots els assistents també per estar aquí. Hem preparat una mica de presentació amb l'Emma, hem fet moltes xerrades, però mai n'hem fet una online, Emma. Això és tot un repte, visca el Covid. Avui us volem preparar per aquesta visió de ser coneixedor dels avantatges de l'activitat física, no? I que estigueu aquí és molt important perquè és el primer pas. Penseu que si no ho sabeu, tothom fa el que pot, no? Diguem, si no ho sabeu no passa res, però si us quedeu en aquesta xerrada i apreneu tots els beneficis que té l'activitat física, sou pell ja, perquè aleshores ho haureu de fer, perquè hi ha consciència de què és el bo i, per tant, s'ha de practicar, no? I si no ho fas, és com que tens consciència de que ho fas malament i no estàs treballant per la teva salut, tens aquell pes de la culpa a sobre que ens fa aquell rau-rau a dins i dius, va, ho hauria d'estar fent millor. Per tant, si us quedeu sota les conseqüències de que a partir d'ara, cada vegada que no feu activitat física, tindreu aquell rau-rau interior. En activitat física, gràcies a Déu, ja s'ha avançat moltíssim. L'activitat física està al dia a dia de la majoria de les persones dels països desenvolupats. Nosaltres hem tingut la sort fins i tot, les últimes generacions, de practicar-lo a l'escola i de poder tenir moltíssimes opcions a nivell d'instal·lacions esportives i
i d'activitats, d'oferta d'activitats per poder practicar activitat física. I fixeu-vos que sempre estic parlant d'activitat física i no d'esport, després us explicaré una miqueta per què, però el que és important és que entenguem que el que és saludable és moure's. Moure's vol dir tenir una vida activa. Penseu que som mamífers que estem preparats per al moviment. I només des dels últims 150 anys, que amb tota la revolució industrial i amb tots els avenços tecnològics, tenim una vida molt més sedentària. Però no fa tant ens havíem de rentar la roba a mà i era molt costós, havíem d'anar a tot arreu o a cavall o preparar-nos el carro per fer un viatge gran, no? O a peu, i en molt poc temps hem canviat molt els nostres hàbits de vida, però biològicament no hem canviat, perquè en 150 anys orgànicament no canviem. El nostre cos és el mateix que fa 300 anys i que la vida era molt més moguda, per dir-ho d'alguna manera. Tenint en compte que som aquest mamífer dissenyat per moure's, tot el que és una vida sedentària ens emmalalteix més que no ens beneficia. El descans és necessari, però en realitat estem emmalaltint molt per males praxis, perquè no entenem bé com està dissenyat el nostre cos i, per tant, no li donem el que realment necessita o no fem pel que realment estem dissenyats. I passa en tots els àmbits, no només passa en l'activitat física, passa en l'alimentació, també passa en el son, que dormim quan no toca, etc. Aleshores, tenint en compte aquest concepte bàsic, que és una cosa que us ha de quedar molt clar per entendre que realment moure'ns és salut, les recomanacions ideals mínimes de pràctica que són imprescindibles per realment tenir salut i poder gaudir d'una salut plena, ideals, després parlarem de les mínimes, però seria que tinguéssim una vida activa, és a dir, que com a mínim totes aquelles activitats que nosaltres fem en moviment durant tot el dia, si les ajuntéssim i les compactéssim, ens assumessin almenys 30 minuts. Això vol dir pujar escales en lloc de l'ascensor, això vol dir fregar vidres o fer activitats a casa que són actives, això vol dir desplaçar-nos a peu en lloc d'autobús o taxi, això vol dir moviment, totes aquestes activitats. Després, el gran oblidat, i d'aquest encara se'n parla molt poc, que és l'exercici de força. Estem preparats per això. De fet, anàvem a caçar, passàvem moltes hores de dejuni fins que no caçàvem i quan ho carregàvem havíem de fer tots els quilòmetres fins a arribar a casa amb aquella presa que havíem caçat. I era un exercici de força, no? I les feines de cada dia, siguin al camp o siguin a casa o siguin a la granja, suposaven un exercici de força, que ara, com que estem molt mecanitzades les nostres vides, no fem. Però l'exercici de força és vital perquè els nostres músculs, la nostra estructura, necessita aquest estímul de fer-lo servir, d'estar en situació de força, perquè així és com s'estimula i no només com creix, com s'hipertròfia, sinó com està saludable a nivell hormonal. Per tant, l'ideal seria que cada dia poguéssim trobar 20 minutets, tampoc cal més, d'exercicis de força. I després, que almenys 3 dies a la setmana poguéssim fer alguna cosa que fos el que en diem el cardio, que és una activitat a mig rendiment, que no anem ofegats, però que hi estem molta estona i fem aquest treball cardiovascular. Doncs 1 hora i mitja, 1 hora, entre 1 i 2 hores seria l'ideal. Això és imprescindible, però clar, avui ho parlàvem amb l'Emma quan acabàvem de perfilar la xerrada i dèiem, ostres, és que això sumen 10 hores. Potser no tothom, amb les vides que portem, tenim capacitat de trobar 10 hores al dia per fer aquest moviment. Bé, això són els ideals, hauríem de caminar cap allà i la nostra obligació... A la setmana, perdó, a la setmana. A la setmana, gràcies. Hauríem de caminar cap a aquest objectiu, per tant l'hem de saber i el nostre deure com a professionals de la salut és dir-vos-ho, però també us direm quins són els mínims perquè no us desanimeu tant si és que esteu anys llum d'aquest objectiu. Els mínims segueixen sent aquests 30 minuts de vida activa, per tant, a partir d'allà hem de començar a tenir en compte alguns canvis de coses que estem fent molt mecanitzades, molt sedentàries amb la tecnologia actual, per tornar-les a fer com els nostres orígens per poder-nos moure.
I que almenys hi hagi 2 hores i mitja a la setmana d'exercici. Repartir-vos-les com pugueu amb el modus vivendi que teniu. Cadascú, depèn de l'etapa en la que viu, doncs se la pot repartir d'una manera o una altra, però almenys que sumin 2 hores i mitja. I després, un objectiu que és molt fàcil de comptabilitzar són les passes. Les passes, amb aquests rellotges avui en dia, que en tenim per molt econòmics, si en feu entre 8.000 i 10.000 al dia, doncs seria el mínim. Després, per arribar a un estat òptim, ja parlaríem d'entre 14.000 i 20.000, però això ja vol dir que t'has fet una bona caminada. Però com a mínim, entre 8 i 10.000, depèn de la condició física de la persona, serien imprescindibles. Com us deia, activitat, quan parlem d'activitat física, vol dir fer servir el físic, el nostre cos, per fer aquesta activitat. I per això no és imprescindible fer esport. No a tots ens pot agradar, fer esport, competir, tot això. No té per què agradar-te. Potser el temps lliure et ve de gust pintar, fer música o, jo què sé, o anar-te'n al cinema, d'acord? Però sí que és veritat que, com us deia, som un mamífer dissenyat pel moviment i, per tant, hem de moure'ns. Si no ho vols fer a través de l'esport o l'activitat física en gran part del teu dia, com a mínim tingues en compte petits hàbits que et poden ajudar a fer-ho cada dia. Feinejar per casa mateix pot ser una gran manera de moure's i de fer activitat física. Com us deia, petites accions en el dia a dia, com baixar una parada abans a la parada del bus, per exemple, sortir un quart d'hora abans de casa i en lloc d'anar amb taxi fer-ho a peu, pujar sempre que hi hagi alguns pisos a les escales en lloc de l'ascensor. Dius, ostres, és que vic a un setè. Doncs proposa't a pujar fins al tercer i d'aquí un temps fins al cinquè i la resta ho fas amb ascensor, o 3 dies a la setmana puges i baixes a peu i els altres amb ascensor, i així anar-te pautant gradualment aquest moviment. I per últim, els desplaçaments, com que ens hem de desplaçar, ara amb el Covid ho fem tot més online, però quan ens desplacem, doncs poder-ho fer en bicicleta, amb patinet que no sigui elèctric, a peu, o fins i tot quan has de quedar amb algú. Tenim tendència a quedar amb algú per dinar o per prendre un cafè, doncs per què no quedes per anar a fer un tomb caminant? I és una bona manera d'aprofitar aquest moment d'apego social amb aquesta persona amb qui et ve de gust estar i alhora fer moviment. Ara us vaig a dir algunes activitats. Si tot això us queda una mica lluny, dius, vale, vinga, m'ho proposo, anem a veure com puc fer aquestes activitats, el del moviment ja ho tinc clar, però anem a veure com complim aquestes 2 hores i mitja mínimes d'exercici a la setmana, amb objectiu d'arribar, si podem, a aquestes 10 en el pack total de vida activa més activitat. Mireu, us vaig a posar alguns exercicis que, encara que comenceu des de zero, els podeu fer. I inclús es poden fer sense necessitat d'instal·lacions, ni material, ni res de tot això. I un exemple fantàstic, i com us dic, hi faig molta incidència i l'anomeno el primer perquè penso que és el gran oblidat encara, són els exercicis de musculació, que no vol dir res més que treballar el nostre múscul, estimular-lo. Com veieu, aquí les 2 fotografies que us he posat, hi ha una noia que ja ho està treballant amb una càrrega de pes, que això és un nivell una mica més avançat quan ja portes un temps treballant la musculació, perquè és el que en realitat necessita el nostre cos, aquesta estimulació perquè la nostra fibra muscular, que són les fibres que composen el nostre múscul, estiguin realment en funcionament perquè estiguin fortes, les fibres siguin de qualitat i, per tant, això previngui mals problemes posturals, previngui lesions, dolors musculars, etc. Però a vegades, sense necessitat d'una pesa o d'una càrrega de quilos, podem treballar exercicis de força amb el que és el nostre propi pes corporal, com fa aquest noi, que les peses només les utilitza per aguantar-se, però podria fer el mateix amb unes mans a terra, sense les peses, i l'únic que està fent és treballar els seus braços amb el seu propi pes corporal. Això és una activitat que es diu calistènia i que us recomano que busqueu informació per internet. Són uns exercicis molt senzills que podeu fer des de nivell 0 i ho podeu buscar per fer-ho des de casa. Si us ve de gust també un concepte social o us sembla que hi ha una part més lúdica que us agradaria més, ja aprofitant que feu exercici, podeu recórrer a les classes dirigides, que hi ha multitud. Tenim la gran sort de viure, que és que fins i tot en un poble de 100 habitants tens opcions d'algú que ve al centre cívic, perquè gràcies a Déu, els ajuntaments s'han treballat molt en aquest aspecte a nivell de salut i esport per oferir activitats a les persones des de qualsevol nivell i de qualsevol edat. Per tant, tenim opció activitats dirigides i algunes d'elles són inclús molt divertides. Si us agrada ballar, podeu fer un zumba o podeu fer activitats més aeròbiques amb música, que això també t'ajuda a despejar una miqueta la ment, que també va bé a vegades l'activitat física per això.
I després el ball. El ball no és un esport en si, tot i que hi ha un ball esportiu amb les seves competicions, però sí que us recomano molt que si us agrada ballar, us hi apunteu a ballar. Ballar el que sigui, ballar com si voleu ballar sardanes, com si voleu ballar flamenc o altres balls tradicionals, com si voleu fer balls de saló o balls moderns, com el hip-hop o tot això que ara està de moda. Qualsevol d'aquestes activitats, encara que no sigui esportiva, és una activitat genial per millorar la teva posició corporal i per treballar aquest moviment en activitat física. Per tant, trenco una llança a favor del ball perquè és molt bo, a més, per totes les edats i inclús ho podeu compartir amb les vostres parelles, amb els vostres nets, amb els vostres fills, etc. Després hi ha el ioga, que va agafar molta fama, ara farà cosa d'uns 10 anys. Del ioga se'n parla molt, però en realitat el ioga, que és més que una activitat física, és un mode de vida absolutament, molt inspirat en tècniques orientals, però que també va molt bé per entendre, per aprendre molt bé a com llegir el teu cos, com escoltar-lo, com sentir-lo millor i, per tant, entendre'l millor, perquè està basat en aquesta filosofia oriental on tenen més atenció i més consciència al cos. El que passa que si feu ioga heu de buscar centres o professors que facin un tipus de ioga concret, perquè de iogues n'hi ha de molts tipus. Els que jo més us recomano és, si és un nivell iniciació, us recomano un ioga vinyasa, que us l'he posat aquí baix, i si ja esteu més preparats físicament, sou persones que feu activitat física habitualment, us sentiu amb més flexibilitat i amb més força, aleshores ja us diria que passíssiu a una modalitat de ioga més ashtanga, que us l'he posat aquí baix també, que és molt més exigent físicament, es treballa amb més flexibilitat i més força i per tant us servirà més d'exercici físic i no tant només de la part mindfulness i consciència corporal. Després hi ha el Pilates, aquesta tècnica esportiva per aquest centre europeu, el Joseph Pilates, que va ser qui el va crear, que és molt interessant, sobretot per les persones que teniu problemes d'esquena, problemes posturals, perquè treballen molt al centre de l'equilibri, tota la part del tronc, abdomen, i per tant la part de la muscular esquena, tota la part muscular de l'esquena se'n sent molt beneficiada d'això. Es pot treballar amb aparells o es pot treballar sense aparells, depèn del centre on aneu, fan un tipus o un altre. També hi ha multitud de centres a totes les poblacions on hi podeu dirigir i va molt bé per persones que teniu una lesió o alguna dolència. Després, un exemple d'activitat que podem fer tots, només baixar de casa i calçar-nos un calçat esportiu, és caminar. Podem fer una caminada amb la nostra filla, amb la nostra mare, al voltant de casa i si t'hi aficiones, aleshores ja pots recórrer amb aquest país tan preciós que tenim, amb racons tan formidables, amb petites travesses de caminades, el hiking, que en diuen els anglosaxons, on ja pots fer més tirades llargues amb una mica de desnivell, que això t'ajudarà a treballar molt més la part cardiovascular. I amb caminar també volia fer incidència especial en el Nordic Walking, que és una tècnica que es van inventar als països nòrdics per practicar, per entrenar l'esquí nòrdic en èpoques de no neu, quan no tenien neu. Això va molt bé per les persones, per exemple, en el cas que hagueu patit un procés oncològic, si teniu un limfoma, perquè els braços es mouen molt i és una tècnica que sí que us recomano que ho feu al principi amb una persona que us l'ensenyi molt ben feta, un professional del Nordic Walking, de la marxa nòrdica, que la foto per cert és horrorosa perquè no la representa en absolut, però com que sabia que les diapositives correrien per tots els assistents, he volgut posar una foto lliure de drets i no em vaig trobar ni una que representés la tècnica correcta del Nordic Walking, però bueno, perquè ens fem una idea ja ens serveix. Us deixo ara amb la part de l'Emma. Jo us he explicat algunes tècniques que ens ajuden. A veure si trobo el meu ratolí. A veure si puc fer així. Us he explicat algunes tècniques que ens ajuden a començar a practicar l'activitat física o a buscar recursos de l'activitat física. I ara l'Emma us explicarà per què cal fer-ho i us justificarà científicament, com a bona doctora que és, per què cal fer activitat física i després jo us explicaré alguns recursos per aconseguir-ho. Doncs res, gràcies Astrid, la teva presentació on time, perfecte. Anem
sobre rellotge i moltes gràcies a tots els participants en aquest webinar. Gràcies també al Ramon i la Clara per fer-ho possible i a la federació. I el que farem és una mica posar en evidència i en rigor tot el que l'Astrid ha parlat inicialment de tots aquests beneficis que l'esport comporta, sobretot amb aquesta activitat que portem més de 150 anys sent bastant més sedentaris que per lo que hem nascut, pels cossos que tenim. I jo començo a mirar, vaig fer una recerca bibliogràfica a tots nivells sobre càncer i esport. He visitat més de 35 articles científics diferents des dels últims anys. Primer començo amb aquesta diapo i després us parlaré d'uns quants articles. No us espanteu si veieu molta lletra, perquè us el resumiré jo verbalment i no té cap complicació. He agafat a partir d'aquest, del més actual, i he anat baixant, perquè veieu que està tot publicat, perquè veieu que hi ha una recerca al darrere molt important i que la validació va a missa. O sigui, ara nosaltres el que volem amb l'Astrid és posar-vos aquest granet de sorra que veieu la importància de fer-ho, però a més justificar-vos-ho científicament. De moment, amb aquests mínims que dèiem amb l'Astrid, que evidentment l'ideal serien aquestes 10-15 hores quan ajuntes la vida activa, l'exercici de força i el cardio, però si només ens basem en 30 minuts al dia, 2 hores i mitja a la setmana, us deixo descansar 2 dies a la setmana, però que aquests 30 minuts han de ser 10 d'escalfament, 10 que et costi parlar una mica amb el del costat, o fins i tot amb el gos quan el passeges, que et costa fins i tot dir-li alguna cosa, ha de ser una mica exigent, i uns 10 minuts d'escalfament, de refredament, només amb això, aplicat 5 dies a la setmana, ja hi ha uns grans beneficis. Aquest article en concret va ser estudiat a més d'1,5 milió de persones durant 10 anys, i ha estat un recull del doctor Subirats, que és un doctor d'aquí a la Cerdanya amb el qual tinc una gran amistat i amb el qual vaig començar la tesi doctoral. I aquí hi ha una mica els formatgets dels beneficis d'aquestes 2 hores i mitja a la setmana. Aquests formatgets són, de tot el còmput, de tot el total, per exemple, quin risc tens de patir diabetis tipus 2, el primer formatget, el que està en color verd. Doncs de tot el còmput total que tens tu, si fas aquestes 2 hores i mitja a la setmana, tens un 42% menys de patir diabetis tipus 2 associada a l'alimentació. Accidents vasculocerebrals, un 31% menys de risc. No vol dir que estiguis exempta a tenir aquest risc. Tu el tens. Tenim el risc a tot. Hi ha vulnerabilitat. Però, si tu fas aquesta activitat física, redueixes molt el risc. I si us fixeu en els formatgets, no és un 5 o un 10% que redueixes. Redueixes números d'uns 20, uns 17, en el cas d'osteoporosis, però d'uns 31, d'uns 40. És moltíssim el risc que pots arribar a reduir pel fet d'acumular aquelles 2 hores i mitja mínimes a la setmana. 5 dies, 30 minuts cada dia. Amb càncer, què hi havia? Càncer de mama, per exemple, amb el grup més actiu, es reduïa el risc de patir càncer de mama en un 20%, o el de còlon en un 30%. Però és que hi ha moltes més coses. Vull dir, no només toca el càncer. Aquesta diapo m'agradava perquè vaig fer un resum del que deia l'Enric Subirats, el doctor Subirats, una mica amb tot el que s'havia publicat fins l'any 2012, en el qual hi ha mortalitat prematura, trastorns psicològics, vull dir, la gent, i més en confinament, Covid, vull dir, fer activitat física, la depressió, l'ansietat, en un 41% menys de risc, o sigui, ens redueix en un 41% el risc de patir aquesta ansietat i aquesta angoixa diària, cardiopaties isquèmiques, osteoporosis i artrosis. Per tant, l'activitat física, en general, què està passant? Estem movent la sang. Tot circula, tendinosament, muscularment, cardíacament. Tot és elàstic. Quan deixem de fer activitat, perds aquesta elasticitat. Passes a tenir una morbilitat, una falta de moviment. Llavors, això es manifesta amb tots aquests formatgets, es manifesta amb tots aquests de sintomatologies i, sobretot, qualitat de vida. Penseu que parlem de mortalitat prematura. Ja no ve només de les malalties, sinó que tu pots arribar a una edat de vellesa amb qualitat i vol dir que tu, i els estudis que estan associats en aquest formatget, és que tu arribes, per exemple, a 70-75 anys, posem 75 anys, amb una qualitat de vida que si tu has fet aquest esport regular de 5 hores a la setmana, 2 i mitja, 30 minuts cada dia, aquests 75 anys per tu equivalen a que potser en tens 70, respecte a un homònim teu que té 75, molt més despatllat. Per tant, tu has guanyat 5 anys de qualitat de vida. Val molt la pena, sobretot quan estem arribant a una vellesa amb B baixa. Dit això, amb aquests estudis així genèrics, en els quals hi ha 2 formatgets específics de càncer, em vaig inserir dins el que estava publicat a dia d'avui sobre esport i càncer. El primer que ha sortit, així, el The Scientist, que va ser publicat fa unes setmanes. Aquell que deia que nosaltres quan fem activitat física, com és el caminar, el córrer a peu ja és més exigent,
i el que deia l'Astrid, Nordic Walking, caminar, moure't, ballar, qualsevol activitat on hi ha una força mecànica, per exemple, aquí també hi entrarien tots els exercicis que hi ha de peses, quan s'activa la força mecànica, ja sigui va aixecar peses per impactar, estem fent un canvi, hi ha un creixement, hi ha un enfortiment dels ossos i del sistema immune. I aquest creixement i enfortiment dels ossos està fent millorar. Hi ha una diferenciació cel·lular, com diu aquí, de la medul·la òssia, i està demostradíssim que estem activant el sistema immune. Això ja d'entrada, pam! Penseu que amb càncer està passant tota una sèrie de factors que estan influenciant en què hi hagi una metàstasi, en què hi hagi un creixement, una carcinogènesi. Per tant, nosaltres el que volem és parar tot això. I el sistema immune hi juga un paper principal. Per tant, demostradíssim des de fa unes setmanes que córrer a peu i caminar enforteix tot aquest sistema. El segon estudi, estan classificats una mica en colors perquè veieu, els més destacats, perquè del 30 i pico me n'he quedat 4, perquè els tingueu aquí resumits. L'exercici físic redueix significativament el risc de mortalitat en pacients amb càncer i en supervivents. O sigui, tant els que estem patint el càncer com els que hem sobreviscut. I això és del 2020, redueix significativament. És el que us deia dels formatgets. O sigui, no estem parlant d'un 5 i uns 10%, sinó que estem anant molt més enllà. Va més d'un 20% o més. Aquest altre és molt interessant també, en el Cancer Research, que diu: nosaltres quan tenim un microambient del tumor, o sigui, hi ha una hipòxia, una hipoglucosi, hi ha un pH molt reduït, hi ha una lactosi, perquè realment el càncer agafa la glucosa però ho passa a piruvat i lactat, llavors el que fa és que no entren als mitocondris, sinó que les cèl·lules canceroses van menjant tot el seu aliment en el citoplasma cel·lular i per tant no els interessa la part aeròbica, ells bàsicament busquen parts anaeròbiques, no entra mitocondri i bàsicament és lactat i pH superàcid. Llavors hi ha una tolerància immunològica i no s'actua sobre aquest microambient. O sigui, és com si el sistema immunitari fa ulls clucs en aquest microambient de càncer. Diu, no, com que aquest és un entorn àcid, nosaltres com a sistema immune passem. Llavors, no hi ha una focalització del nostre sistema immune. Què s'ha vist en aquest estudi? S'ha vist que l'exercici físic mobilitza els leucòcits. O sigui, és una leucocitosi que es diu induïda per l'exercici, especialment amb dos tipus de cèl·lules, les cèl·lules T, citotòxiques, i les natural killers, que es diuen assassines, i per tant, quan les activa l'exercici físic, pam, se'n van cap allà dient que aquí hi ha un entorn àcid, però l'hem d'actuar sobre ell. O sigui, no el passa d'ell. Per tant, nosaltres amb l'exercici físic afavorim aquesta immunitat innata i adaptativa i és més eficient dins el tumor. O sigui que d'un sistema immune que podia passar d'aquest ambient àcid, deixa de passar pel seu fet d'efectivitat física. I això està demostrat, o sigui que realment activem. És com dir-los a les nostres cèl·lules Ts i natural killers, al nostre sistema immune innat, és dir, desperteu que allà està passant alguna cosa i esteu passant d'aquella situació de lactosi, hipoglucosi, hipòxia. I l'exercici físic ho activa i és superinteressant perquè realment està demostrat. Un altre que també era un estudi molt xulo, que va ser en el Cancer Causes Control, deia l'activitat física amb 5.800 pacients. I van mirar 4 tipus d'activitat que feien aquests pacients. A, els que eren actius habitualment, els que ja de per si fem esport i patim un càncer. B, els que augmentem l'activitat física un cop ens han diagnosticat el càncer. C, els que disminuïm, un cop ens han dit que tenim càncer, deixem de fer cosetes o les disminuïm, o els que mai hem fet res. Els que tant s'hi diagnostiquen com si no, decidim que nosaltres la nostra activitat és el sedentarisme i per tant no fem res. Doncs bé, els que van començar, els que són actius respecte als que són inactius, la disminució de la mortalitat és en un 36%. O sigui, realment, tu estàs actiu i pateixes un càncer, tens un 36% més opcions de viure que aquell inactiu que pateix el càncer. Ojito, que no estem parlant d'un 5%, un 36%. El fet que tu ja has començat a patir aquesta malaltia sent una persona activa. Llavors això és prevenció total. Això que van arribar a aquest estudi. Els B, els que augmenten l'activitat un cop li han diagnosticat el càncer. Respecte als que no fan res, ja disminueix la mortalitat en un 28%. És que és allò que dius, pel fet de dir, vale, jo no he estat actiu mai, però, ostres, m'ha dit el càncer, començo a caminar, començo a fer activitat, aquelles 2 hores i mitja a la setmana, un 28% menys de risc de patir aquella mortalitat. La freqüència baixa, no cal fer gran esforç, és el que deia, l'activitat pre i postdiagnòstic pot ser baixa o moderada
Ells diuen que participaven 3-4 sessions a la setmana, però és que fins i tot amb els que no feien mai res i feien 1 o 2 sessions, ja hi havia unes avantatges significatives. Tots aquests articles, si els voleu, els demaneu i jo us els envio el link i els podeu descarregar del PubMed, del Medline i teniu tota la recerca feta al respecte. Per tant, mireu si són fins i tot benevolents els nostres sistemes immunes i el nostre cos, que només fent 2 activitats a la setmana ja hi ha una disminució del 28% de risc de mortalitat. Altres 2 articles. En aquest cas, 2019 també estem superactuals, vull dir, no fa ni 2 anys que s'han publicat. L'autofàgia, que és anar a matar, és el que manté la supervivència celular, el que manté l'homeostasis, el que manté aquell equilibri. Nosaltres l'autofàgia és anar eliminant tot allò que no volem, tots aquells residus. És una teràpia d'antienvelliment molt poderosa, però ha d'estar en equilibri. O sigui, l'autofàgia és una de les coses que el cos ha de mantenir. Doncs bé, l'exercici regular restableix una autofàgia que s'ha reduït moltíssim amb el càncer. Una de les coses que tenim a les nostres cèl·lules canceroses és que desequilibren moltes coses i trenquen moltes homeostasis, de les quals una és aquest control d'eliminació de tot residu que pot ser perjudicial pel nostre cos. Doncs bé, l'exercici regular ho restableix. Les malalties immunosenescents, aquell sistema immune que va disminuint a mesura que ens anem fent grans. La nostra edat, a mesura que va envellint, va creant que el nostre sistema immune no sigui tan actiu. L'exercici regula que hi hagi una millor resposta immune i també temes neurodegeneratius. Per tant, tot el que sigui esport va associat a reduir tots aquests sistemes que l'envelliment pot provocar. Un altre estudi, la modificació epigenètica. Vol dir, modificació epigenètica és tot el que fem al nostre entorn. Nosaltres tenim uns gens, els quals ells fabriquen una sèrie d'ordres per fer unes proteïnes. Doncs bé, aquestes ordres que els gens defineixen en sobreexpressar o infraexpressar segons quines proteïnes, ve molt determinat amb què fem a l'entorn, com mengem, com ens movem, com descansem, com ens estressem. I aquesta modificació epigenètica que l'exercici indueix, en aquest cas com ens movem, provoca beneficis directes, l'activitat física, sobre la inflamació i càncer, sobre el sistema immune, sobre el sistema nerviós, com hem vist també en el tema neurodegeneratiu, sobre l'envelliment. Per tant, està demostrat genèticament que nosaltres la nostra activitat física pot incidir sobre el càncer, perquè estem actuant sobre les cèl·lules, les proteïnes que poden influir. Per tant, el nostre entorn és vital i tenim molt a dir, tot i tenir uns gens específics. Podem modificar-los sobre la marxa. Un altre, i aquest és una de les coses molt importants, tenir un pes ideal. O sigui, una obesitat no ens ajuda a millorar en cap sentit, tant si estem malalts com no, però és que, a més, en un entorn com és el del càncer, pitjor. Per tant, un pes corporal saludable. Estar físicament, el que dèiem, actiu. Menjar sa, dieta rica, el que deia aquest article. Verdures, fruites, cereals. Hi ha molts tipus de dietes, hi ha molts extrems, no cal ser extremistes, senzillament jo crec que cal ser equilibrat. I aquí, per exemple, aquest estudi està fet amb càncer de còlon, fase 3, i hi ha una supervivència molt més llarga de la gent que pateix càncer de còlon quan tu ets actiu, menges bé i sobretot tens un pes saludable. Aquí, aquest és un resum que fan va ser el 2010, el primer, el 2014, el segon, el 2017, el tercer. És l'associació World Cancer Research Foundation, que és l'American Institute for Cancer Research, i ells, en aquest cas és breast cancer, però n'hi ha d'altres dossiers, no només és de càncer de pit, sinó que n'hi ha d'altres, que ells miren de tot el que s'ha publicat, on hi ha evidència superdirecta, forta, evidència limitada sobre el que augmenta i disminueix el risc de tu tenir càncer de pit. Llavors a la columna de l'esquerra teniu gent premenopàusica i a la columna de la dreta teniu gent postmenopàusica que pateix càncer de pit. I aquí amb què vull que us fixeu? Bàsicament amb 2 cosetes només. Vull que mireu el quadre groc, el groc jo també, el quadre verd i el vermell. El verd, què disminueix el risc de patir càncer de pit premenopàusic i què disminueix el risc de patir càncer de pit en època postmenopàusica per la dona. Amb el premenopàusic, esport vigorós. Esport no tan vigorós està una mica més limitada la confirmació científica, però l'esport vigorós amb una dona premenopàusica li va molt bé, que és el que deia l'Astrid. I nosaltres dèiem que, ostres, fer exercici de força, fer cardio, això decreix el risc de càncer de pit amb una evidència fortíssima.
O sigui, realment en què hi ha estudis demostradíssims. Body fatness, o sigui, s'ha de vigilar. Tot el tema de la part que no ens agrada és, sobretot, què augmenta el risc? Doncs que bevem alcohol, que haurem nascut amb un sobrepès, que vigilem també tot el tema. Si tens lactància, disminueix el risc també. O sigui que realment tot el que pots ajudar a que aquest quadret verd es compleixi, endavant, feu, no costa tant. I la gent postmenopàusica, physical activity en aquest cas no cal que sigui forta, realment que diguis, ostres, faig una activitat física normal, vull dir que això ja hi ha una gran evidència, i mireu la part vermella on no està gens com tinguis obesitat en postmenopàusic a nivell de risc de patir càncer. O sigui que augmenta molt el risc de patir càncer de pit si tu en l'època postmenopàusica no tens el pes ideal. I això doncs us ho podeu mirar i podeu anar mirant, perquè també parla molt de la dieta. Per tant, és que no només és dieta i nutrició. D'acord? Un altre estudi interessant. Supervivents de càncer que fan exercici. Què els hi fa l'exercici? Redueix la fatiga, millora la qualitat de vida, millora la funció física i la composició corporal. O sigui, tots aquests beneficis que té una persona normal, encara més amb el càncer. Llavors, el Col·legi Americà de Medicina de l'Esport, sobretot, recomana que s'eviti la inactivitat. Sisplau, no us quedeu sedentaris, moveu-se. Aquestes pautes d'exercicis. Aquí tornen a repetir tot el que estem recomanant jo i l'Astrid. Tots aquests 75 minuts, 150 minuts d'activitat aeròbica, 2 dies a la setmana, de resistència, vinga, més estudis, 2017, Oncology, revista científica d'alt nivell, supervivents de limfedemes, neuropaties, sí que han de seguir unes precaucions específiques, sí que han de tenir uns programes específics, però que en general, el mínim, és per tothom, per tothom. No només és saludable l'exercici, sinó que realment s'ha vist, això s'ha vist amb ratolins aquest estudi, d'acord? Vull dir, no és amb humans, però s'ha vist, ostres, què passa? Quins canvis hi ha? Composició, hormones sexuals, inflamació, s'ha demostrat que els exercicis que fan uns ratolins, les cèl·lules dels tumors, hi ha una reducció de més d'un 60% al seu creixement tumoral. I dius, què passa? Per tant, l'exercici no només és saludable, per tot el que diu el primer paràgraf, sinó que a més és terapèutic. Però això està demostrat amb ratolins, és el Cancer Immunotherapy, i això és del 2017. Però bueno, ja s'ha vist una part terapèutica directa relacionada amb una disminució dels tumors en ratolins. 2016 i 2011, ja estic acabant, dels estudis, l'activitat física recreativa, càncer de pròstata, amb 830 pacients, fase 2, entre fase 2 i fase 4 del càncer, menor risc de mort. Activitat física recreativa, esport, salut. O el tema del càncer de mama, que ja us he parlat, però amb 4.800 dades. Des de la fase 1 a la fase 3, estudiades 4.800 dades, en estadis 1 a 3, doncs millorar la supervivència en general. O sigui, tot corroborant tot el que estic dient. Tot l'estona m'estic repetint amb el mateix. Fer activitat física, reduir menors risc de mort quan tu pateixes un càncer. Què dir, per acabar, que és l'últim que us volia ensenyar, és una mica la dosi òptima es desconeix en molts tipus de càncer. Quina és la dosi òptima d'activitat? Sí que hi ha un mínim, que és el que us dic, 2 hores i mitja a la setmana, a ningú li farà mal 2 hores i mitja a la setmana. D'acord? Per tot el que hi ha. I les fases que hi ha, la baixa forma, l'activitat física, tot això comporta que es recomani que segueixin unes directrius específiques i que hi ha unes prescripcions segons el tipus de càncer. Vull dir que s'ha de ser individual, s'ha de mirar, però al mínim no us farà cap mal. Ara, el que està clar amb tots aquests estudis i amb tot el que he dit fins ara és que fer activitat física aporta grans beneficis i, per tant, no ens perjudicarà a cap nivell. I ara deixo de compartir pantalla. Gràcies, Emma. Sí, per la raó de ser de la federació, que és qui està organitzant aquesta activitat, ens hem centrat més en el càncer, però que sapigueu que al final càncer és inflamació de cèl·lules i això passa en altres patologies, també totes les patologies intestinals, per exemple, totes les itis són inflamacions. Al final, aquestes inflamacions es redueixen moltíssim amb l'activitat física, com la Emma us ha demostrat, que hi ha veritablement molta literatura científica que ho demostra. Per tant, ja no només en prevenció o en millora de càncer, sinó en diverses patologies, d'acord? Bé, aleshores, ara ja tenim clar
que és necessari, és imprescindible si volem millorar la nostra salut. Ara anem a veure com fer-ho, perquè fins aquí ja ens hem convençut. Vale, Astrid, ja sabem quins són els mínims. Vale, Emma, ja sabem que està estudiat científicament. Anem a veure com ho fem, això. El primer que sí que us diria és que realment us refieu en rebre ajuda d'un professional. Que sí que és veritat que hi ha moltes coses que les tenim com molt normalitzades i ens sembla que de seguida podem sortir a córrer o podem fer exercicis a casa sols, però val la pena fer una bona inversió en salut, i fixeu-vos que parlo d'una inversió i no d'una despesa, en què un professional de l'activitat física que sigui que hagueu escollit, que vulgueu fer, us doni unes primeres pautes, perquè això serà una inversió per després poder ja ser autònoms amb la resta d'activitats que fareu. Igual com anem al metge quan ens trobem malament o quan anem a un podòleg perquè tenim problemes amb els peus i necessitem un professional que ens ho faci, doncs passa igual amb un professional de l'activitat física. Llavors, confieu, refieu i ens devem amb aquests professionals que són els que ens ajuden i segurament us faran un pla perquè després pugueu ser autònoms sense necessitat de dependre d'ells sempre. Una altra cosa que ajuda molt a aconseguir-ho és comprometre's públicament. Un amic comú que tenim amb l'Emma, el Ramon, que és un cardiòleg, que havia sigut degà de la Facultat de Medicina a la Universitat de Girona, va escriure un llibre que és M'hi veig en cor, que està molt bé. I una de les coses que em va agradar molt quan el vaig llegir és que se n'adonaven, en els estudis que havien fet, que les persones que s'havien proposat deixar de fumar i ho publicaven en el seu Facebook, a l'època a principi de Facebook, eren més exitoses en aquest objectiu que s'havien plantejat que no pas els altres. És a dir, en el moment que tu dius públicament, a nivell virtual, en aquest Facebook, a partir d'avui llenço les cigarretes i ho intento, com que t'havies compromès públicament, quan et venia de gust tornar a fumar, te n'estaves una mica perquè pensaves, ostres, he dit que ho faria i ara estic aquí en una terrassa i potser em trobo amb algun amic meu o familiar o el que sigui que ha vist aquest propòsit i llavors em veurà que sóc feble, que no tinc voluntat i que no ho he fet. Llavors, aquesta manera de comprometre's va molt bé. I per això hi ha moltes vegades moltes persones que utilitzen les xarxes socials, Instagram, etc., per publicar una mica tot l'exercici que fan o tots els plats saludables que mengen. I més enllà d'un tema narcisista o d'exposar-se molt, és a vegades també una manera de comprometre's públicament i de dir, ei, mira, ho estic complint i una manera d'obligar-me és penjar-ho i compartir-ho per si puc ajudar a més gent. I després també íntimament, comprometre's de dir, mireu, si jo m'ho aconsegueixo, doncs em permetré això o em permetré allò, però que hi hagi un compromís. Llavors, quan feu aquest compromís amb vosaltres mateixos, i a vegades també serveix com a ésser social que som amb altra gent, doncs va bé per aconseguir aquesta continuïtat no fer-ho sol, perquè a vegades tindrem dies de merda que no ens vindrà de gust fer-ho, de dies amb marrons que en tenim tots, a dir, avui m'he guanyat croissant i peli, en lloc d'anar-me'n a caminar com m'ho havia proposat. I això ho fem, ens premiem amb mals hàbits, perquè hem tingut un mal dia i aleshores aquesta infelicitat que ens ha provocat el mal dia intentem omplir-ho amb menjars amb molts greixos que ens donen molt plaer però que no són saludables o amb actituds que no són de moviment però que ens reconforten també. Una manera d'ajudar-te també amb aquest compromís és comprometre't juntament amb algú. Pot ser la parella, pot ser un grup de gent. Nosaltres, per exemple, tenim un grup de WhatsApp, fem convocatòries cada cap de setmana per sortir a entrenar el diumenge al matí i si tu, quan fan la convocatòria, poses i t'apuntes, vindré, si després, el diumenge al matí, quan et lleves a les 7, que et fa un pal horrorós llevar-te, tens la temptació de dir, ostres, no, passo que fa molt fred, ara vestir-me per anar amb bici i tal, però com que ja t'has compromès, no pots fallar, no sé que realment tinguis una causa major, en plan, no em trobo bé, que pots mentir un dia dient que estàs malalt, però si estàs malalt massa bé, algú t'ajudarà, però no per jutjar-te, sinó per ajudar-te, una colla d'amics el que fa és dir, va, tio, vinga, què està passant, què estàs fallant, aquests dies que tu no tires, doncs tirarà l'altre, o amb la teva parella, o amb la teva filla, o amb la teva germana, Ara tinc una clienta dels Estats Units
que és de Blanes però viu als Estats Units, i queden per fer esport via Zoom amb la seva germana i com que queda, doncs, ho fan, no? Però si no quedés, hi hauria dies que no ho compliria. Doncs busqueu-vos algú amb qui poder-vos fer aquests objectius perquè el dia que tu no puguis t'estirarà l'altre i al revés, i per tant és una bona eina per aconseguir-ho. I el que és molt important també és avaluar-ho, no? És a dir, un cop tenim molt clar el nostre objectiu on volem arribar, no? Tenim una progressió, anem a veure si realment l'estem complint o no. Fem-ne una avaluació, perquè si no, ve un estat de frustració horrorós, no? De dir, jolín, no aconsegueixo estar en forma, no? O no aconsegueixo aprimar-me, no? Però és que en realitat potser no ho estàs aconseguint perquè has complert un 20% només dels dies que t'havies proposat, però tu no tens aquesta sensació perquè no tens plàsticament un lloc on pots comprovar quants dies de veritat ho has arribat a fer, no? Aleshores, per no frustrar-te i dir no és que sóc un cas perdut, no és que no hi ha una manera, no és que és el meu metabolisme, plastifica-ho, no? O sigui, fes-ho físicament. Utilitza unes graelles, un Excel, una app, jo què sé, una pissarra a la nevera de la cuina, el que vulguis, però algun lloc on diguis avui sí he dormit 8 hores, avui sí he menjat sa, avui sí he fet els meus 30 minuts d'activitat física i que consti allà escrit, perquè allò et servirà cada vegada que passis per allà i que ho vegis per motivar-te i dir, va, vinga, ho haig d'aconseguir, haig de fer aquesta graella que estigui plena perquè vull ser saludable, vull ser una persona saludable, no només vull fer coses sanes, és que vull ser una persona saludable i només una persona saludable tindria aquesta graella plena de tics positius, no? O també al revés, no? Hosti, quin mes de merda que he tingut amb un munt de marrons a la feina, no ho he pogut aconseguir, doncs escolta, quan em peso, quan em miro al mirall o quan em fa mal aquí i allà, me n'adono que no ho he aconseguit perquè no he fet el que m'havia proposat, però no perquè sigui un desastre o perquè el meu cos no doni a més, no? Però plastifiqueu. I això també us pot servir per un tema de motivació extrínseca, que és motivar-nos, no? Doncs mira, quan he aconseguit tots aquests dies, doncs jo què sé, me'n vaig de cap de setmana a no sé on, no? O em premio anar-me'n al cinema no sé què, o qualsevol cosa. Intenteu que els premis siguin també actituds saludables, perquè clar, si et premies en menjar porcades, estàs desmuntant tot el que has muntat durant el teu objectiu, d'acord? Podeu fer-ho diferents tècniques. Podeu buscar els trackers del Bullet Journal, que és una tècnica d'un dissenyador nord-americà que es tracta de traquejar, no? De xequejar tots els hàbits saludables que vols fer i és molt motivant realment. Hi ha moltíssims recursos per internet de manera gratuïta o senzillament graelles que tu t'hagis fet. I bé, alguns llibres que us poden ajudar. Jo soc molt de llibres, tot i que també us he posat algun canal YouTube, val? Però algunes coses alguna literatura que us pot ajudar a complir amb aquests objectius, sobretot si heu de començar de zero. En temes del ioga, de fet, la presentació, Clara, si la voldreu enviar als assistents, ja hem posat aquí els enllaços perquè la gent pugui clicar la imatge i dirigir-los directament en el canal YouTube o en el llibre, d'acord? Perquè els hi sigui més fàcil. Bé, la Chuan Lan, que és d'origen oriental però viu al nostre país, té una compte d'Instagram i de YouTube també, després us l'he posada, on fa moltíssima pedagogia d'aquesta visió oriental de m'escolto, no? I quan entenc com funciona el meu cos i sé què necessita el meu cos, aleshores vaig a fer el que necessita, que és cuidar-me, i ho treballa a través del ioga i és molt pedagògica parlant i els exercicis són aptes per tothom. Aquests dos llibres us podrien ajudar. Amb altres tècniques de les que hem parlat, no? Doncs, per exemple, la Melissa Cosby, que és una anglosaxona molt posada en el món del pilates, de les primeres, va fer un llibre que crec que el va escriure en molt bon moment, aquest de Pilates per a principiantes, perquè realment és molt clar, que a més és il·lustrat, cosa que penso que és imprescindible per fer els exercicis i serveix molt. En marxa nòrdica hi ha molt poca bibliografia bona, en català n'hi ha un de Cossetània, però penso que vol tocar tantes coses que al final no toca res bé i al final us he fet aquesta proposta en castellà de dos nòrdics, que són els reis de la marxa nòrdica, que són els autors del llibre, i aquí una mica us explica com fer iniciació i també us ajuda a fer-vos una mica de programació dels exercicis. La musculació, també per treballar la força, això que dèiem que és tan important per estimular i també per baixar les inflamacions. Aquí teniu una guia il·lustrada per poder fer exercicis a casa i sense necessitat de fer inversions en aparells, d'acord? I un llibre formidable, l'Emma segur que el coneix, perquè jo crec que tots els que... El tinc.
Jo el tinc. Sí, a casa el anem reeditant també, el anem millorant, que és el Bob Anderson, que té un bestseller bestial, que és el llibre aquest Estirándose, que funciona molt bé perquè els dibuixos tenen amb una part més ombrejada l'estirament a on t'està estirant. Per tant, és superpràctic, molt útil i també ho té per diversos esports. Si vaig a caminar, quins faig abans, quins faig després? I són formidables per millorar la mobilitat i també la flexibilitat. I a nivell de canals YouTube que us poden ajudar, doncs us poso aquí, que també podeu clicar-los si teniu la presentació al canal YouTube de la Chuanlan, amb moltíssims vídeos en oberts i gratuïts amb sessions de ioga. Després he posat un llicenciat en Ciències de l'Esport, que és una mica teatrero, però crec que això forma part del món youtuber, perquè tinguin moltes visualitzacions, que és el Sergio Peinado, que parla d'entrenament, una mica d'alimentació també, però sobretot entrenament, que és el seu camp, i també té moltes tècniques i vídeos. Després hi ha la Elena Malova, que és una noia de l'est, però que viu a Xile i fa tots els vídeos en castellà i se l'entén bastant bé també, amb un munt de pràctiques gratuïtes. A més, les posa per minuts, amb la qual cosa si dius és que només tinc 20 minuts, puc buscar el vídeo que necessito. I per últim, una llicenciada en Educació Física de casa, l'Ariadna Coll, que també té un canal YouTube on penja moltíssim exercicis i ella sobretot fa metabòlics i musculació, per tant us pot servir per treballar la part més de força, a vegades amb aparells, a vegades sense, i també dona l'opció sense aparells, i també té programes molt econòmics i entrenaments online que penso que també us pot ajudar. I un altre de casa nostra, en Joel Torres, que ell és nutricionista, és fisioterapeuta i és llicenciat en Ciències de l'Esport, té les 3 titulacions, que té programes a distància perquè pugueu fer exercici a casa i us pugueu controlar una mica tot allò que mengeu. És un noi de Lleida que la veritat és que també és molt bon pedagog a nivell de YouTube i de xarxes socials i té un canal de Telegram bastant actiu també. I us deixo amb la part final, que és la traca motivadora bestial, que és la història personal de l'Emma, que aquesta conferència jo li hagués demanat fer-la amb l'Emma igualment, encara que no tingués aquesta història personal, però és que a més resulta que ella està vivint un episodi, així que és interessant la seva història. Ja sé que, Clara, se'm enganxa una mica el temps, que són 52, però intentaré resumir en menys de 5 minuts una mica el meu testimoni i després fer-li les preguntes a l'Astrid si ha de marxar, però jo em puc quedar més estona. I no, jo dius que fa 10 mesos em van diagnosticar un càncer de vulva, un càncer vulvar que és molt raro, més amb una dona de 46 anys, esportista d'elit, amb tota la bombera i una vida normal i equilibrada, mai saps, vull dir, realment és super multifactorial el que tinguem càncer i, a més, passes aquella línia de vulnerabilitat que et penses que mai et pot arribar, no? I més amb tot el que portava de bagatge i entrenant més de 20 hores a la setmana, alimentació saludable, de proximitat, però va arribar. Va ser un any que es pensaven que era un líquen i no va ser un líquen i va ser un carcinoma vulvar. Vaig arribar tard, el diagnòstic realment va arribar tard perquè ja va agafar ganglis i va ser una vulvectomia radical, van treure tots els ganglis de tot el perineu i vaig tenir els 22 ganglis que ja van ser extirpats amb el risc de limfedema, com parlàvem amb l'Astrid, per tant, realment s'inflarien les cames, etc. Però va ser una operació molt bona, el doctor Fuster va ser excel·lent, i després quimio i ràdio. La quimio no va ser tan forta perquè va ser específica perquè la ràdio tingués efecte a tota la part de la pelvis, però va ser un xoc de dir, ostres, quin canvi de vida. El cos va respondre molt bé. Dius que gràcies a que he fet esport, doncs l'operació, ja que tenia un pes ideal, va anar perfecte. El metge va poder trobar perfectament el que havia de treure. Va ser una cirurgia molt neta. Els ganglis es van trobar a la perfecció, o sigui que va facilitar molt la feina dels metges, per una banda. Segona, la recuperació, l'endemà d'operar-me, aquí veieu amb els trenatges, ja em dutxava sola. Vull dir, tot i, evidentment, els calmants i tal, doncs ja em podia dutxar sola. I sempre vaig caminar, sempre, des del primer dia. O sigui, realment el córrer, la bicicleta, l'esquí el vaig apartar, però vaig caminar constantment. La motivació també va ser tenir la família, tenir la Ivi, el meu gos, que és que també et dona el que cada dia has de poder sortir a fora a fer activitat. I l'activitat física postcirurgia va ser anar-me escoltant durant les quimios i les ràdios, anar-me escoltant el cos. El dia que estava més cansada no feia res i el dia que més, però va ser espectacular com una cirurgia en un mes de juny
vaig poder tenir quimio i ràdio durant l'agost-setembre, doncs al novembre ja estava esquiant, anant en bicicleta, més de 2 hores, tot i que tenia una uveectomia radical, ja podia, amb un seient foradat, ja feia bicicleta, i esquí de muntanya i tot el que em permetia el confinament dins la Cerdanya, que és on visc, doncs feia una activitat física regular i molt bé. La dieta també molt controlada i amb moltes ganes, sobretot aquella motivació, aquelles ganes de fer coses que també et donen les endorfines de l'esport, molta meditació, molt canvi de paradigmes i de prioritats a la família, però com que vaig arribar tard amb el diagnòstic, es va escampar la malaltia a ganglis i ganglis ha fet de les seves. I per tant ara estic en un segon. No és que hi hagi hagut una recidiva, sinó que s'ha escampat. Vull dir que ja hi havia metàstasis quan em van operar fa 10 mesos i ara tinc metàstasis a nivell de pulmó, retroperitoneo, os i muscle, i estic d'una altra quimio, una quimio més forta, més ràdio, però no deixo de fer esport. O sigui, si el cos m'ho demana, jo vull anar a caminar 1 hora i mitja, amb bastons, tranquil·la, conscienciant-me que ara mateix és una etapa de transició, que s'ha de parar aquesta metàstasis, però que l'esport m'està beneficiant a tots nivells. Vull dir, m'activa el sistema immune, mentalment ho necessito, em trobo bé. Els efectes secundaris de la quimio i la ràdio sé que m'ajuda el tema de fer activitat física, però sobretot la dieta, la vitamina C, la suplementació, tot el que estic fent col·lateral, o sigui, estic fent paral·lel a tot el que els metges van dient, tot ajuda, però sobretot d'aquí. Heu d'estar superanimats i animades, heu de tenir aquesta força del dia a dia per seguir avançant, perquè aquesta malaltia es pot i s'ha de tenir moltes ganes i crec que l'esport ens ajuda moltíssim a trobar aquest equilibri i que el cos el tenim superpreparat. Tan preparat és com perquè pugui acceptar-la com que perquè pugui frenar-la, no? I ho podem fer i és aquest testimoni i amb moltes ganes de que serveixi i que puguem arribar a les que estem patint, doncs que tot surti bé. I si més no, doncs fer aquest camí i aquest valor que hi posem al dia a dia sigui per positiu, per estar contentes i agraïdes de que cada dia és un dia més que passa i amb alta qualitat, sobretot física i mental. I res, gràcies. Gràcies a tu, Emma. Crec que aquest testimoni ens ha deixat frapats, però en qualsevol cas jo crec que molt positiu en tant en quant expliques tots els beneficis del que és l'esport i el que t'està ajudant a tu en aquesta etapa, no? Amb la qual vagi per endavant el nostre agraïment. Gràcies. L'Emma és una crac, és sempre un bon exemple, Clara, i també jo volia deixar clar que sí que és veritat que aquí només hem parlat d'activitat física, però tant l'Emma com jo sempre fem pedagogia que al final el cos és un sistema, és un conjunt de sistemes que funcionen junts, no? I que no només fent activitat física serveix per guanyar salut. Avui hem parlat d'aquest àmbit de la salut, però en realitat també és imprescindible dormir les hores i el descans, tenir una bona salut mental, com deia l'Emma ara, això també és imprescindible perquè si no acaba repercutint sobre els altres àmbits i alhora també, òbviament, alimentar-se bé. Tots ells són importants. Avui no podíem parlar de tot, només hem parlat d'activitat física, però que sapigueu que un no té sentit sense l'altre i per tant s'han de cuidar tots aquests aspectes i que si un dels engranatges, sigui la son, sigui l'alimentació, sigui el benestar emocional o sigui l'activitat física, falla, acaba repercutint amb l'altre perquè justament són engranatges i van tots encadenats i el cos, tot i que en la medicina tradicional parlem d'especialitats perquè és un nen molt complexa i necessitem especialitzar-nos per entendre bé cada sistema, en realitat els sistemes moltes vegades estan vinculats i funcionen junts, per tant hem de treballar-ho tot de manera integral. Exacte. Doncs res, Clara, si tenen preguntes la gent, l'Astrid té 5 minuts i jo tinc... De moment ens han arribat un munt de comentaris que les dues veureu que van quedar enregistrats de que, primer, em sembla que hi ha un agraïment de quasi tots els assistents per compartir aquest testimoni, Emma, i estan contents, veig els participants de lo que ha estat la xerrada, per tant, jo crec que això ja és
és molt important. Sí que hi havia una pregunta molt específica que eren precisament, Emma, el que tu havies comentat abans, és a dir, tenir accés a tots els links dels estudis. Veig que aquí heu posat ja els vostres correus electrònics. No sé, Emma, si prefereixes que nosaltres ho centralitzem d'alguna manera o vols que t'arribin a tu directament. Jo, si vols, te'ls envio tots els articles, Clara, i quan la gent te'ls demani els hi passes tots els links dels articles que necessitin. Vale. I un arxiu amb tota la meva recerca que he fet i dels que he triat jo, doncs, tots els resums que he fet, també. T'ho envio. I els envio tots els arxius. Perfecte. Doncs ho farem d'aquesta manera. Sapigueu als assistents que demà us enviarem ja de per se el link de la gravació del que és la xerrada com a tal. Us posarem el link de la presentació perquè entenc que Astrid i Emma la podem passar i compartir amb tots els assistents i amb tots aquells que s'han inscrit però que no s'han pogut connectar, que són uns quants més dels que... És a dir, que són encara més gent. I, si us sembla, doncs, quan tinguem aquests links també els hi passaríem, els links del que són els estudis. I vaig mirant el xat a veure si... Em sembla que sí que hi ha una pregunta. Hi ha una persona, en Josep Maria, que diu: jo estic operat d'urostomia i tinc 74 anys i he fet esport quasi bé sempre, però amb el temps tens les teves dificultats i avui no heu parlat de la natació, tant natació com exercicis a l'aigua. Sí, la natació és un exercici que va molt bé. El problema de la natació és que treballes menys força, no? La resistència a l'aigua ho és, però com que l'efecte de la gravetat és molt menor per estar submergit en aigua, el treball es menys. Aleshores, el mateix treball que fas al terra, a l'aigua, es redueix moltíssim l'efecte, no? Aleshores, va molt bé si tu pots ser molt constant i hi pots dedicar bastantes hores, però com que avui en dia anem tots una mica de corcoll, a vegades la natació no és pràctica senzillament perquè t'has de desplaçar fins a la piscina, perquè suposa tot, la dutxa, tal... A vegades no és pràctic, llavors no l'he posat no perquè no sigui bo, sinó perquè he intentat posar eines que són fàcils, però d'esports n'hi ha molts més que podem fer i que també són beneficiosos, no? Però m'he centrat en els que em semblaven més fàcils per començar des de zero i des de qualsevol lloc sense necessitat de grans equipaments. I amb la piscina no és el cas perquè necessites tenir un complex aquàtic a prop de casa teva o de la feina. I ara amb el Covid menys. Exacte, i ara amb el Covid encara es complica el tema vestuaris i tot. Però sí que va molt bé la natació. De fet, a mi me l'han recomanat perquè una de les tumoracions que tinc és a L1, L5 i em pinça molt l'esquena i la natació és un dels exercicis que més es recomana en aquest cas, no? Vull dir que també depèn de cada persona. I també depèn de les patologies que tinguis, no? És a dir, clar, nosaltres hem comptabilitzat que ets una persona sana, que tens dolències lleus en tot cas, però clar, si tu tens una patologia articular, per exemple, tot el que és impacte ja no ho podries fer. Aleshores, la natació podria ser una alternativa molt bona. Llavors ja són casos personalitzats que aquí és on deia fer incidència en què realment qui t'ha de recomanar és un professional de l'esport, però a nivell general, doncs, si pots caminar o pots anar en bicicleta, doncs també funciona i no és tan costós, tant de temps com de diners. Ens arriba també una pregunta de la Vanessa que ens diu que amb càncer de mama es poden fer exercicis de força? Tinc por de fer massa esforç i que això sigui negatiu. Més que el problema no és el càncer en si, sinó són els postoperatoris en els problemes de força, en els exercicis de força. Aleshores, és possible, sí, el que passa que has d'anar superben controlada, sobretot del trenc superior, de l'inferior no en tindràs cap problema. I aquí sí que és imprescindible que feu un exercici dirigit per un professional que a més domini processos oncològics i postoperatoris en càncer de mama, que n'hi ha, hi ha gent que s'està especialitzant molt. El vostre metge segur que us pot recomanar algú de la vostra zona i si no fent recerca per internet, a l'Emma i a mi ens ho dieu i segur que us podem buscar també alguna derivació, però sobretot en el primer any, fins que no ha passat un any ben bé o a vegades un any i mig de l'operació, cal vigilar. Sí, és cert. Hi ha coses que no es poden fer o que són més aviat contraproduents.
L'Olga també ens fa una pregunta concreta diu, tinc metàstasi òssia a la columna de càncer de mama i diu quins exercicis per fer la part de força quan tinc aquest dolor ossi muscular que la malaltia de moment em limita. És a dir, com podria aconseguir aquests exercicis de força però que el dolor no la limiti. És complexa, la veritat és que sí, és un procés molt dur al principi. També dic que amb l'estimulació es va generant que el cos es vagi a poc acostumant i jo pel que començaria en aquest cas és per electroestimulació amb algun fisioterapeuta que vagi fent petites contraccions musculars i després ja anar-ho fent en moviment, aquesta combinació entre moviment i contracció. I a poc anar-se recuperant, veient com respon el seu cos i quan dolor pateix i buscar aquest límit. Però una vegada més això s'ha de personalitzar tant que també el que és millor és que es dirigeixi a un centre especialitzat en això i que només faci activitat a davant una persona que li dirigeixi aquesta activitat. Sola és molt complicat, sobretot al principi, fins que no aprengui a llegir el seu cos. De moment, gràcies, Astrid. Jo diria que de moment no hi ha ningú, tampoc cap mà aixecada i a través del xat bàsicament ens arriben comentaris d'agraïment, de força per l'Emma i que ha estat una xerrada molt pedagògica, però no veig més preguntes genèriques o dubtes com a tal. Ho heu dit tot tan clar que no ha generat més preguntes. Que bé, ens expliquem molt bé, Emma. Jo crec que sí, noies. Sí, tu havies de marxar. Sí, aquí teniu a dues mares de famílies nombroses i jo haig de recollir un dels meus fills més grans, tu fills més petits, que a mi encara em necessiten ja venen sols a casa. Exacte. Ja venen sols a casa. Us haig de dir que els comentaris és convincent, clar i directe. Per tant, noies, jo crec que el missatge sembla que ha arribat. Molt bé. Gràcies a tots els assistents i una vegada més gràcies a la direcció Clara, gràcies al president, doctor Miralles. Espero poder assistir a més xerrades vostres. Molt interessant aquest cicle de conferències que esteu fent amb motiu dels 20 anys. Emma, t'estimo molt, ja ho saps. Ens veiem aviat. Gràcies a tots. Us deixo i fins la propera. Adéu. Adéu, Astrid. Fins la propera. Gràcies, Astrid. Gràcies també a vosaltres dues i tota la federació i a tots els oients. I qualsevol cosa, parleu amb la Clara i jo Clara t'envio tot el material que m'has demanat. Exacte. I agrair-vos, a l'Astrid ja no li puc dir, però jo t'ho torno a agrair, Emma, en nom de la federació que hagis pogut participar i, a més, que hagis volgut compartir aquest testimoni, que crec que té un valor que no es pot mesurar. Gràcies i jo diria que ho deixaríem aquí veient que no hi ha cap pregunta concreta. Perfecte. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, Emma. Gràcies, Ramon. Gràcies, Clara. Adéu. Adéu, bona tarda.